El Mobile World Congress ha tancat portes amb un nou rècord. Deixant curtes les previsions de la mateixa organització, enguany ha superat els 100.000 visitants. En aquesta edició, la Generalitat ha tornat a estar al costat de les empreses catalanes. De la mà del govern català, una seixantena d'empreses han estat presents al Congrés de Telefonia, entre les instal·lades a l'Estand Catalonia i les ubicades a l'espai Upplanet. El balanç dels participants no pot ser més positiu des del punt de vista dels contactes internacionals. Es el primer año que estamos aquí en el Mobile World Congress y nos ha ido muy bien. Hemos hecho muchos contactos internacionales porque sobre todo tenemos el foco en la internacionalización de la empresa al mercado norte de Europa. En total, els contactes tancats durant el Mobile per a aquestes empreses superen els 10 milions d'euros, una xifra de negoci que demostra la importància de participar en el Congrés. Hem pogut portar, amb motiu del Mobile, una delegació d'empreses de Hong Kong a visitar la nostra institució perquè ens coneguessin millor i també unes empreses de Corea i Japó. L'Estand Catalonia de la Generalitat ha acollit el Brokerage Event, punt de trobades B2B entre empreses del sector TIC orientades a trobar socis per desenvolupar projectes mitjançant acords de cooperació internacional. En aquesta edició s'han realitzat 2.200 trobades entre 450 empreses de 35 països, un resultat que ha superat totes les expectatives. Segons el que hem parlat amb les empreses, aquest és el millor Mobile World Congress de tots els que hem tingut a Barcelona. El seu nivell de reunions, de qualitat i de quantitat ho supera a passades edicions. A més, des d'aquí nosaltres fem el que és el Brokerage Event, que són matchmaking de reunions entre empreses catalanes i d'altres països. Hem superat totes les expectatives. En paral·lel al Mobile s'ha celebrat el 4 Years From Now, una trobada internacional creada per emprenedors i inversors del sector mobile que, en només 3 edicions, ja ha superat els 12.500 visitants. La Generalitat també està present en aquest esdeveniment a través del programa Catalunya Emprèn, on ha donat suport a 18 empreses i entitats. Entre els participants, alguns han tancat acords, molts han fet contactes i tots coincideixen en valorar positivament l'experiència. Hem fet un contacte molt important amb la banca. Avui, precisament al migdia, ha vingut la cúpula directiva d'un banc que estava una mica més amunt i tots han prestat molta atenció a la demostració que els hi hem fet i entenem que s'han anat satisfets. Creiem que el 4 Years From Now és el futur del Mobile World Congress perquè és on passen coses. Cada dia per aquí estan passant coses, hi ha emprenedors, hi ha altres empreses, hi ha algun banc, hi ha inversors i tota aquesta gent està realment apostant perquè això sigui un èxit. Jo crec que l'èxit no només és l'espai, sinó la capacitat de la gent d'interactuar entre ells. Catalunya compta amb un sector important, TIC. Destaca especialment la bona salut de les empreses catalanes tecnològiques en fase inicial, les anomenades start-ups. Segons bases de dades internacionals, Catalunya compta amb unes 2.200 start-ups i es consolida com un dels ecosistemes empresarials més emprenedors d'Europa. En aquest context, el repte és continuar creixent i cercar finançament. Continuar alimentant aquesta corba de creixement, fer que algunes d'aquestes empreses s'acabin instal·lant aquí, acabin gaudint d'aquest ecosistema tan ric amb innovació, amb tecnologia, amb talent, per què no també dir amb inversió. Tradicionalment es havia dit que no teníem gaire inversió, però també hi ha inversió. Per tant, estem contents per el que portem fet, per l'edició d'aquest any, però sobretot per el que veiem de potencial que era el futur. La propera edició del Mobile ja té data i lloc. Serà del 27 de febrer al 2 de març de 2017 al mateix recinte Fira Barcelona a l'Hospitalet.